Hola, em dic Ernesto Briseño, soc violinista i avui m'agradaria presentar-vos violins rars. M'agradaria començar amb aquest instrument, que és un instrument de la Índia, del nord de la Índia. El seu nom és ektar. Ektar vol dir una corda. És un instrument, com veieu, que no té una sola corda, però la primera, aquesta de color blanc, és la que es fa servir per la digitació. Tota la resta, la funció que fa és en principi de ressonància o de reverberació. I aquesta que tenim a la part esquerra de l'instrument funciona com nota pedal, com dron. L'instrument és un instrument primitiu, està fet d'un pal de fusta amb una caixa de ressonància de coco i, com passa amb altres instruments també del Mediterrani, la caixa té una tapa feta de pell de xai. El pont també està fet amb el mateix material de la caixa, que és coco. L'ektar, com tota la família dels violins, necessita d'un arc. El de l'ektar és un arc que, òbviament, sembla l'instrument o l'eina primitiva que ens acompanya tota la història dels humans. És un arc fet de fusta i una altra vegada amb cua de cavall com material per trobar el punt de fregada amb la corda de l'ektar. Aquest és l'ektar. Gràcies per haver escoltat.